que 35.000 tones de residus vagin des de onda fins a Cervera són 100 de d'anada i 100 km de tornada de camions de gran tonatge i, com sempre, algú ho haurà de pagar. Ells sabien perfectament que calia donar una solució des de fa temps a aquest col·lapse, però també sabien que endarrerint les solucions es generaven altre tipus de negocis com el del transport de residus, negocis per als de sempre i que acabem pagant els de sempre. El PP i el PSOE, en els seus pactes de despatxos, van permetre la bombolla de les instal·lacions del Pla Sonal 1 i el seu encariment escandalós, que pagarem perpetuament els ciutadans. I ara també, com es veu, permetran el mateix amb les instal·lacions del Pla Sonal 2, mentre els camions traslladaran residus per a les nostres comarques alegrement.